Bona tarda. Després de la processó de divendres sant, la processó general arriba al torn de la processó del dissabte sant. Endavant, Joana. La Verge de la Soledat i el Sant Sepulcre recorreran els carrers. Aquesta és una altra processó afectada per les obres. Demà serà el torn de l'Hermandad del Nazareno y la Esperanza, que traurà als carrers Jesús ressuscitat i la Verge de l'Alegria.